soc la Filotea i vaig ser d'explainer el trimestre passat. Tinc 15 anys i faig de quart d'ESO. Doncs el que més em va motivar és poder explicar a les persones coses molt complicades de física, de química, que normalment s'utilitzen termes cientificotècnics, i explicar-li una cosa d'aquesta mena a un nen de 4 anys que ve aquí per passar el temps de lliure, doncs em va semblar una oportunitat i una meta per arribar. A mi m'ha agradat molt, o sigui, veure aquells nens petits que quan acabaves el teu discurs o les teves preguntes es quedaven aquella espurna als ulls de que ho havien entès, una cosa que potser no aprendrien fins d'aquí uns 5 anys, no sé, era molt agraïdor. Jo crec que he crescut molt de persona i sobretot m'ha ajudat a adaptar el meu discurs per nens petits, saber explicar en públic perquè sóc una persona bastant introvertida. Sí, la recomanaria amb molt èmfasi. És a dir, jo crec que qualsevol persona, encara que no estigui interessada molt en la ciència, pot aprendre almenys a comunicar-se amb les persones.